On has estat? He estat a la Universitat Tecnològica de Delft, Holanda. Quin ha estat l'objectiu de l'estada? La meva estada ha tingut com a objectiu general conèixer el full de ruta d'una biblioteca de les millors universitats politècniques de la Unió Europea. Més específicament, conèixer les bones pràctiques en la prestació de serveis relatius a la docència, a la recerca i a la transferència en un entorn de qualitat i, en aquest cas molt important, d'innovació. Com vas preparar la teva estada? Un professor de la UPF em va recomanar aquesta universitat principalment pels projectes que estan portant a terme relacionats amb l'aprenentatge, Blended Learnings i MOOCs. Em vaig interessar, doncs, per aquesta universitat, vaig consultar el seu pla estratègic, vaig analitzar els punts forts de la biblioteca i per veure quins elements podria extreure i contrastar durant la meva estada. Quines activitats de l'estada destacaries? Destacaria les presentacions que em van preparar des de diverses perspectives. També la possibilitat d'assistir a les reunions de treball conjuntament amb ells. I també vull destacar la possibilitat de veure in situ un bon exemple de biblioteca com a entorn estimulant de treball, d'aprenentatge, així com també com a lloc d'estudi, de trobada, de relax i d'inspiració per als seus usuaris. Què és el que més t'ha sorprès? El que més m'ha sorprès és l'organització del personal que hi treballa. És molt flexible. En molts casos, el personal va amb el portàtil sota el braç i va canviant de lloc. De fet, els espais dedicats al personal tenen la mateixa filosofia que els espais dedicats als usuaris, flexibles, adaptables, amb moltes sales de reunions i espais molt diversos per adaptar-se a les diferents necessitats. També vull destacar les polítiques de recerca cooperativa, principalment les que fan referència a l'accessibilitat i a la reutilització de les dades primàries de recerca. Quins consells donaries al pas que estigui preparant l'estada? Tenir els objectius clars, fer moltes preguntes i deixar-te sorprendre per allò que no havies previst. Veure com es treballa en una institució in situ és la millor manera d'aprendre a tots els nivells i no podem deixar perdre l'oportunitat que ens donen aquestes estades.